Actualització de dades Covid al municipi de Puig-reig. Arran de les noves restriccions que han entrat en vigor per aturar el creixement de casos Covid, fem un repàs de les dades que afecten el nostre municipi. L'índex de risc de brot a Puig-reig és en aquests moments de 488,96, més alt, per exemple, que la ciutat de Barcelona, que és de 460. I això que ha disminuït molt, perquè fa només dos dies a Puig-reig era de 574. En els últims set dies s'han diagnosticat 8 casos al nostre poble i en les dues setmanes anteriors 12 casos. La taxa de reproducció de l'epidèmia ponderada setmanalment és de 1,86 i ha baixat una mica respecte a la setmana passada, que havia arribat a 2, però continua estant molt per sobre que la mitjana de Catalunya, que està al voltant de 1,3. Des de l'inici de la pandèmia, a Puig-reig tenim 79 casos diagnosticats per PCR, tot i que en realitat serien més perquè a l'inici no es feien proves als casos lleus amb símptomes. En el conjunt del Berguedà s'han produït des del març 141 defuncions per causa de la Covid,